vam executar el que ja ens havíem compromès fa uns mesos de portar davant de les institucions europees no només la inacció històrica al Delta de l'Ebre, sinó també la infracció de les normatives, de les directives comunitàries en relació al Delta de l'Ebre i, per tant, és un punt de partida del que ha de ser un llarg recorregut per tal que Europa pugui fer una supervisió, un seguiment i una exigència al compliment de les directives europees i al manteniment, en aquest cas, de la situació morfològica del delta, que no pot en cap moment anar cap endarrere. És evident que si els estats membres no actuen, qui ha d'actuar i qui ha de preservar i qui ha de vigilar aquesta actuació són les institucions europees. La veritat és que és molt trist, perquè al final estem parlant, tothom estem parlant de les obres de mobilització de sorres i jo crec que també cal relativitzar-ho en la realitat que tenim a hores d'ara. És a dir, hem estat 2 anys, pràcticament 2 anys, pegant voltes que si el projecte de moviment de sorres lo feia la Generalitat, que si el projecte de moviment de sorres lo feia l'Estat, que si el feien uns, que si el feien els altres. Que l'operació serà important, és evident. Que serà menys mobilització de sorres que després del temporal Glòria, també. Que aquesta mobilització de sorres pràcticament s'haurà de fer de forma sistèmica cada any, també. Com s'ha de fer? Possiblement s'ha de fer en un sistema ja estandarditzat de dragues marines, que es pugui dragar la bocana del riu Ebre, que els pescadors del d'Ebre cada dia pateixen i tenen perill per entrar i per sortir, i també la badia del Fangar i la badia dels Alfacs, en aquest cas, en funció d'on estiguen els sediments marins, i acaben pensant en el delta com toca, o la veritat és que això al final acaba sent molt trist, perquè quan no és que comença la nidificació no saps bé, és que volen fer la tramitació ambiental per a tindre més garanties, però potser no calia, i acaben fent una aportació de sorres que primer ja no saben, se passen un any a veure si l'ha de fer la Generalitat o l'Estat. Aquí la mobilització social és imprescindible i en aquest cas crec que és el proper, l'últim diumenge d'aquest mes de març, que hi haurà una altra mobilització social, hi haurà una a la badia del Fangar fa uns mesos i ara n'hi haurà una nova al Trabucador, en aquest punt també fràgil, que organitza en aquest cas el moviment de lluita del Delta de l'Ebre i als quals, com no, la gent del Delta estem cridats també a assistir.